Els diferents locals d'oci nocturn del país s'estan activant per poder treballar en un tema que els afecta a tots, un nou marc legal que reguli de manera definitiva i específica aquesta activitat. El text que el regula actualment no té en compte aspectes que l'ANA considera indispensables, com ara definir cada tipus de negoci i evitar l'intrusisme. El president de l'associació ha explicat que actualment hi ha molts bars i restaurants que fan competència deslleial en els locals considerats nocturns, uns locals que han de complir uns requisits d'insonorització o de seguretat que els restaurants, per l'activitat que desenvolupen, no necessiten. Aquest fet va més enllà i també afecta un altre problema, la guerra de preus. Si tu ets un bar que treballa durant el dia des de les 10 del matí i ja has fet la teva facturació durant el dia, doncs la facturació que puguis tenir per la nit és un mes a més que, com a més no pagues un extra per ni tributari, etc per aquella activitat, pots jugar amb uns preus més populars. El Ministeri de l'Interior ha pres en consideració aquestes demandes i està disposat a treballar en la redacció d'un reglament de manera conjunta amb l'associació. Un text que tingui en compte els horaris de tancament, els aforaments, el control dels accessos o els preus de les consumicions, entre altres. Actualment el que tenim és una proposta de compromís de revisar un reglament, d'actualitzar-lo, però que no només reguli l'horari, sinó que reguli tots aquells elements que entren en joc en relació a l'oci nocturn. Des de l'ALNA esperen ara poder rebre el suport dels 53 locals considerats nocturns i poder treballar de manera conjunta per fer que l'Oci Andorra també pugui esdevenir un referent.